El meu nom és Salvador Fuster Just. Vaig néixer en el si seno d'una família nombrosa de la Font d'en Carròs. El meu pare es deia de nom Vicent Fuster Agut, Guixa, de sobrenom. I la meva mare, Indalècia Just Escrivà, i tots dos van néixer en l'any 1925. Es van casar el 7 de juliol de 1952 i van tindre 4 fills i 3 filles, Vicent, José Ramón, Salvador, jo, Francisco Javier, Carmen, Maria Indalècia i Genoveva. Jo sóc el número 3. Vull explicar la història de la meva família, també la dels seus familiars més propers. Agraïsc la vostra atenció, espere i és la meva il·lusió que protegint tot el que sabem dels nostres avantpassats que no queden en l'oblit. Memòria històrica de les famílies Fuster, Just i Escrivà, 1850-2018. Em va entusiasmar la idea de recopilar la memòria, records i anècdotes dels familiars que em van portar al món. El meu pare Vicent Fuster Agut i la meva mare Indalècia Just Escrivà, que van néixer el 1925, i per què no, recopilar i classificar les fotos de què disposava des de 1900 al 2018. Entre elles, la primera foto de la meva bisabuela Gabriela Escrivà, la Pegolina. Era dona del bisabuelo Blai Just, que vaig aconseguir de casa de la tia Amparo Just Escrivà, que era una de les 27 netes. El haver trobat aquestes fotos em va animar per investigar sobre qui eren els pares dels meus procreadors, les dos abueles, Isabel Agut Fuster de 1895 i Indalècia Escrivà Soriano de 1898, i els meus dos abuelos, José Ramón Fuster Pons 1892 i Bautista Just Escrivà de 1896. I qui eren els pares de les meues abueles i abuelos, 4 bisabueles i 4 bisabuelos? Després em vaig disposar a reunir fotos i dates de naixement dels germans i germanes de les meues bisabueles i bisabuelos, les que vaig poder trobar. A dia d'avui he aconseguit reunir totes les dates de naixement des de 1848 i fotos des de 1900. Aquesta primera foto sóc jo, Salvador, el primer any observant-lo alrededor, en 1959. Jo pertany a una família nombrosa, 4 germans i 3 germanes. Indalècia Just Escrivà, la nostra mare, i Vicente, el nostre germà més gran, el major, és una foto de 1954. Aquesta foto sóc jo, Salvador Fuster, de 1984, quan vam tornar al poble després de viure 9 anys a Barcelona. Aquesta foto tan antiga és el nostre bisabuelo Fuster, Pacandero, el bisabuelo Pacandero de 1860. És una foto del 1927. Rebuscant fotos sobre les nostres abueles i abuelos, vaig trobar fotos molt antigues, entre elles la del nostre bisabuelo, José Fuster Pacandero. La dona de José Fuster va ser Encarnació Pons, la nostra bisabuela dels Fusters,
que va néixer el 1860. Van ser els pares d'Encarna la Pacandera, José Ramón, Rafael, Batiste, el sagristà, Vicent Marit de Godofreda i Salvador Fuster Pons de Capella. Germans Fuster Pons, pacanderos. La primera filla, Encarnació Fuster Pons, de 1889. El seu marit va ser Baltasar Monsó Mascarell i van ser els pares d'Encarna Monsó Fuster. En aquesta foto, la comunió de Jesús Escrivà Monsó, un net d'Encarna Fuster Pons. És una foto de 1960. A la dreta de Jesús, el germà Juan i l'abuela Encarnació amb els seus germans Vicente i Batiste el sagristà. La filla Encarna, el marit Jesús Escrivà i la família. El segon fill, Ramon Fuster Pons, de 1892, foto de 1954. La seva dona era Isabel Agut Fuster Guixa, de 1895. Van ser els pares de Isabel, Carmen, José Ramón, Vicente, Salvador i Maria Fuster Agut. Aquesta primera foto de Carmen Fuster Agut, de 1919. Carmen, la segona filla, es va casar amb segones núpcies amb Jesús Camarena i l'hivern de 1960, a causa d'una pulmonia, ens va deixar. Jesús Camarena tenia un fill de la primera dona de la que va enviudar. El fill és el nostre cosí i viu a Rafelcofer. La següent foto. El tercer fill, el pare franciscà Rafael Fuster Pons, de 1894. La foto és de 1926. Professor d'Història Antiga i Filologia, 7 idiomes. Va estar al convent franciscà de Terol. El quart fill, Bautista Fuster Pons, el sagristà, de 1895. La seva dona va ser Àngela Pons Mirans, de 1893. Batiste era l'organista de l'església. De jove era músic de la banda del poble. El cinquè fill, Vicente Fuster Pons, de 1900, foto dels anys 60. Godofreda Escrivà i Vicente Fuster Pons van ser els pares de Juan, Godofreda, Elisa, Vicenta i Encarna Fuster Escrivà. El sisè fill, Salvador Fuster Pons de Capella, de 1905. La següent foto, Maria Luisa Insa Morant i Salvador Fuster Pons, en 1932. Foto de Salvador Fuster Pons, de 1905, que és dels anys 50. I Maria Luisa Insa Morant, Francisqueta de la Comare, de 1906. Foto dels anys 80. Salvador i Maria Luisa van ser els pares de Salvador, Rafael, Pepe i Luisa Fuster Insa. Ramon Fuster Pons, el meu abuelo i l'abuela Isabel Agut Fuster Guixa van tindre experiències de molta transcendència en 1930 i 1962. Van passar la Guerra Civil, se'ls va morir un fill amb 5 anys, Salvador, i una filla, Maria, amb 3 anys. El nostre pare Vicent Guixa, quan els recordava perquè eren més xicotets que ell, es posava trist. L'any 1960 també es va morir la filla segona, Carmen, amb 41 anys, a causa d'una pulmonia. L'abuelo Ramon va morir l'any següent, el 1961. I així, unes fotos de Carmen Fuster Agut, dels anys 40, dels anys 50 i dels anys 60. La següent foto, el pare Escolapi Vicent Agut, foto dels anys 1920. Va ser el germà de l'abuela Isabel Agut Guixa, professora a les Escoles Pies de Barcelona. Era una persona superdotada per a la seva època. La següent foto, Dolores Agut Fuster, de 1877.
L'abuela Isabel també tenia una germana, Dolores Agut Fuster, de 1877. Casada amb Vicente Cabrera, de 1876. No van tindre fills, vivien en la casa Villa Dolores al Grau de Gandia, en la carretera, on també va anar a viure amb ells la filla gran de Isabel Agut i Ramon Fuster Pons, també de nom Isabel. Els descendents de Ramon Fuster Pons i Isabel Agut van ser la primera filla, Isabel Fuster Agut, de 1917. És una foto de 5 anys de l'any 1922. I una foto també d'Isabel a final dels anys 30. La segona filla, ja en parlar d'ella, és Carmen Fuster Agut. El tercer fill, José Ramón Fuster Agut, de 1921, dia de la primera comunió, en 1929. La següent foto, José Ramón Fuster Agut i Dolores Sánchez, als anys 90. Ell va ser cap de correus, d'on tenien d'Albacete, i fins que es va jubilar, de Correus de Cartagena. El quart fill, Vicent Fuster Agut, de 1925, dia de la primera comunió, en 1933. I ara, vaig a comentar sobre la família Escrivà Torretes, bisabuelos, germans, Escrivà Gregori Torretes. Esta primera foto, dos germans Escrivà Gregori Torretes. El primer de l'esquerra, Miquel, de 1855, i el segon, Batiste, de 1858. La foto deu ser de 1920 o 23. La foto estava resguardada per la família a la casa de Batiste Escrivà Gregori i Indalecia Soriano, pares dels Escrivà Soriano Torretes, i la que seria la carnisseria del net Juan Escrivà Escrivà Poero, que va resguardar la foto de 1920. La carnisseria de front del bar de Chispa, actual bar de Boix. Vaig tindre la informació gràcies a Salvador de Pauet del nom dels pares dels sis germans Torretes, que van néixer cap a 1820-25, després de l'època de Napoleó i de la Guerra de la Independència. Ells van ser Miquel Escrivà Escrivà i Ana Maria Gregori Barber, pares de Miquel, Batiste, Vicent, Pere Pau, Salvador i Andreu. Juan de Poero em va dir que també tenia dos germanes. Una es va casar en Oliva i l'altra en Ador, però no he pogut averiguar-ho encara. Algun dia és possible. La següent foto, Vicenta Galiana Espósito, la carnissera, de 1890, filla de Miquel Escrivà Gregori, el primer germà Torreta, foto de 1910. Vicenta va ser adoptada per el primer germà Torreta, Miquel Escrivà Gregori, i la seva dona. Era de Cullera i es va casar el 1910 amb Salvador Just Escrivà, tercer pegolí, de 1886. Tingueren dos fills, Salvador i Miguel Just Galiana, i també una filla, Vicenta. En aquesta foto, és una foto molt antiga, de Vicenta Galiana Espósito i el seu fill Salvador Just Galiana, que va néixer el 1912. El segon germà Torreta, Batiste Escrivà Gregori,
es va casar amb Indalecia Soriano, de Almoines, i van ser els pares de Pepa Aurora, de 1884, Cento, Juan, José Pirri, Miguel Fernando i Indalecia, de 1898. Del 84 al 98. La següent foto de Pepa Aurora, que era la madrina de casament, i la besa Nati Escrivà i José Monsó, que es va casar aquell dia amb Nati. La primera filla de Batista Escrivà Gregori. La primera filla va ser Pepa Aurora Escrivà, de 1884. Es va casar amb Vicente Escrivà Furió i van ser els pares de Vicente, Julia, Maria, José, Indalecia i Juan. El segon fill de Batista Torreta, Indalecia Soriano, va ser Cento Escrivà Soriano, de 1886. Estava casat i va enviudar jove. El tercer fill, Juan Bautista Escrivà Soriano, de 1889, es va casar amb Fidela Moreno Moratal, de 1894, i van ser els pares de Juan, Fernando i Fidela. El quart fill, José Escrivà Soriano Pirri, de 1892, estava casat i va tindre una filla. El cinquè fill, Miguel, però també li diuen Fernando, tots li diuen Fernando, Escrivà Soriano, de 1896, es va casar amb Nati Moratal Millet, de 1897, i van ser els pares de Fernando, Nati i Juan. La sisè filla, Indalecia Escrivà Soriano, de 1898, foto de 1924, es va casar amb Joan Batista Just Escrivà, de 1896, els meus abuelos. I van ser els pares de Indalecia, del 25, Amparo, de 1927, Juan, de 1929, Vicentica, del 32, Patrocinio, del 36 i Maria, de 1939. El tercer germà Torreta, Vicente Escrivà Gregori, de 1862, es va casar amb Concepción Avaria Morant. No hem pogut trobar fotos. Van ser els pares de Vicent, de Sant Pere, Miquel, Francisca de Concha i Simeó. El primer fill, Vicente Escrivà Avaria, de 1882, marit d'Isabel Maria Àngel, de 1886. Isabel i Vicente Escrivà Marí, amb la mare Isabel Marí. Vicente Escrivà Marí, de 1914. Isabel Escrivà Marí, de 1916. Es va casar amb Vicente Escrivà Sellens i van ser els pares d'Isabel Escrivà Escrivà, de 1942, que a la vegada es va casar amb Salvador Bonet Just Peolí. El segon fill, Miquel Escrivà Avaria, de 1890. Amb la segona esposa, Mercedes Fernández Ortega, de 1900, una foto dels anys 60. Han viscut a Barcelona i van ser els pares de Conchín Escrivà Fernández, de 1942. Jacinta Carbonell Mas, primera esposa de Miguel Escrivà Avaria, mare i pare d'Emília, Maria, Pepita i Domingo, que van anar a viure a Buenos Aires. La tercera filla, Francisca Escrivà Avaria, de Concha, de 1900, es va casar amb José Millet Peiró Panxeta, de 1899. Van ser els pares de José Millet Escrivà, de 1929, que es va casar amb Paquita Piró Gregori, del Surdo. I el segon fill, Francisco Millet Escrivà, de 1940, que és Don Paco el Capellà, molt atent sempre amb la família i els veïns del poble. Del quart fill, Simeó, no tenim documentació. El quart germà, Escrivà Gregori Torreta, Pere Pau Escrivà Gregori, de 1864, marit de Delfina Benavent Rubio, van ser els pares de Pere Pau, que se'n va anar a viure a Buenos Aires, Delfina la primera, que es va morir de minudiua, Josep Maria també, Amàlia, que viu en la font, ha viscut, Delfina la cinquena,
la Paueta, Jesús, d'Assumpció la Gata, Miquel, és descendent, viu en Austràlia, Isabel, Maria Josefa, la sogra de Manolo Cèntim, i Maria dels Desemparats. Pere Pau Escrivà, Gregori de 1864. Una foto dels anys 30. La següent, José Ramón Pardo Millet, que va néixer en 1900, i Delfina Escrivà Benavent, també de 1900. La foto és de 1967. Delfina Escrivà Benavent, la Paueta, de 1900, es va casar amb José Ramón Pardo Millet, de 1900. Van ser els pares de Delfina Isabel Belín, Josefa i Salvador. La primera filla, Delfina Pardo Escrivà, de 1928, es va casar amb Antonio Escrivà Pardo, de 1928. Són els pares de Delfina, Encarna, Antonio, Isabel, Carmen, Alicia i Susana. La segona filla, Isabel Belín, de 1931, es va casar amb Paco Escrivà. I tenen un fill, José Francisco. La tercera filla, Josefa Pardo Escrivà, de 1939, es va casar amb Freddy Medina. I té tres filles, Ruth, Jennifer i Jessica. El quart fill, Salvador Pardo Escrivà, de 1941, es va casar amb Pilar Jiménez Rubio en 1985 en segones núpcies. Es va casar amb Hermínia Chover García. El cinquè germà, Escrivà Gregori Torreta. Foto de Miquel, primer Torreta. I a la dreta, el cinquè germà, Salvador Escrivà Gregori, de 1870, el Cabo Torreta, amb el fill Salvador, el primer fill. Foto de 1900. Genoveva Cardona Millet, a continuació, de 1872, de Piles, mestra i dona de Salvador Escrivà Gregori. La foto és de 1924. Salvador es va casar amb Genoveva Cardona Millet, que era mestra d'escola, i van ser els pares de Salvador Escrivà Cardona, de 1900. Mestre d'escola, que es va casar amb Rosa Ballester Gadea, de 1900, de Bellreguard, i van ser els pares de Salvador, de 1932, Rosa del 35 i Genoveva, de 1940. A continuació, els descendents del bisabuelo Blai Just Pegolins. Gabriela Escrivà la Pegolina va néixer el 1853-55. Es va casar amb el nostre bisabuelo Blai Just, de 1850, i van ser els pares de Blai, de 1880, Amparo, del 85, Salvador, del 86, Rosario, del 90, Vicente, del 95, Joan Batista, del 96, el meu abuelo, i Isabel Just Escrivà, de 1899. El primer fill, Blai Just Escrivà, de 1880. Es va casar amb Encarnació Moreno Moratal, del 83. Van ser els pares de Encarnació Just Moreno, de 1905, Maria Josefa Just Moreno, Maria Ninón, de 1909, que es va casar amb José Maria Moreno, de 1905. Fidela Just Moreno, del 1913, que es va casar amb José Ramón Gregori, de 1914. Blai Just Moreno, de 1914, que es va casar amb Francisca Orquín López, de 1922. I Amparo Just Moreno, de 1920, que es va casar amb Ramon Andrés Fuster, de 1923. La segona filla, Amparo Just Escrivà, de 1885, la Pegolina, es va casar amb Francisco Ángel, de 1884. Van ser els pares d'Amparo Ángel Just, de 1912, que es va casar amb Salvador Fuster Furió, de 1911, i van ser els pares de Salvador Fuster Ángel. El tercer fill, Salvador Just Escrivà, de 1886, una foto de 1960, que es va casar amb Vicenta Galeana Espósito, la carnicera, de 1890, i van ser els pares de Salvador Just Galeana, de 1912, que es va casar amb Rosa Ballester. Miguel Just Galeana, de 1918, que es va casar amb Patrocinio Casanova Monsó, de 1927. I Vicenta Just Galeana, de 1920. Vicenta Galeana Espósito, de 1890, una foto de 1956.
La quarta filla, Rosario Just Escrivá, de 1890, es va casar amb Vicente Moratal Escrivá el Blanco, de 1889. Van ser els pares de Vicente Moratal Just, que va morir en 1936, Rosario Moratal de Tario, el seu marit era Vicente, José Moratal Just, de 1925, que es va casar amb Patro Enguix Pareig, de 1927, i Salvador Moratal Just Tario, de 1929, que es va casar amb Maria Andrés Pardo, de 1931. No tenim foto de la mare d'ells, de Rosario. El cinquè fill, Vicent Just Escrivá, de 1895, que es va casar amb Maria Millet Fuster, i van ser els pares de Vicent Just Millet, del 22, que es va casar amb Isabel Escrivá Casanova, del 24. Paco Just Millet, del 28, que es va casar amb Maria Moratal del Molí, 1932. I José Just Millet, de 1932, que va quedar solter. La quarta, que era una filla, que li diuen Amparo Just Millet, de 1934, que es va casar amb Samuel Escrivá Calafat, de 1932. El meu abuelo Pegolí, el sisè fill. Joan Batista Just Escrivá, de 1896, es va casar amb Indalecia Escrivá Soriano, de 1898, la meva abuela Torreta. Van ser els pares de la primera filla, Indalecia Just Escrivá, de 1925, la meva mare Pegolina i Torreta. La segona filla, Amparo Just Escrivá, que va quedar soltera, de 1927, sempre estimada i recordada per tota la família. La tia Amparo, la coixeta, com solien dir. El tercer fill, Juan Just Escrivá, de 1929, que va quedar solter, sempre atent i afectuós amb la seva família. Tenia molts amics al poble, treballava en el tractament de fumigació i palguicides en els horts de tarongers del poble, on era considerat un home honest. La quarta filla, Vicentica Just Escrivá, de 1932, es va casar amb José Benavent, de 1934. La cinquena filla, Patrocinio Just Escrivá, de 1936, es va casar amb Simeo Morán, de 1940. I la sisena filla, Maria Just Escrivá, de 1939, que es va casar amb Jesús Aparici Escrivá, de 1935. Joan Bautista Just Escrivá, de 1896, una foto de 1970. I una foto de Indalecia Escrivá Soriano, de 1898, foto de 1948. La setena filla de Blai Just i de Gabriela Escrivá va ser Isabel Just Escrivá, de 1899, la Pegolina. Es va casar amb Salvador Bonet Gregori, de 1893, i van ser els pares de la primera filla, Isabel Bonet Just, de 1927, que es va casar amb Francisco Pons Monsó, de 1921. La segona filla, Amparo Bonet Just, de 1929, que es va casar amb José Sanchís Peris, de 1924. La tercera filla, Rosita Bonet Just, de 1933, que es va casar amb José Alfaro, de 1931. Salvador Bonet Just, ja havia comentat abans, de 1936, que era el quart fill, es va casar amb Isabel Escrivá, de 1942. Isabel Just Escrivá, una foto. Amb el seu marit, Salvador Bonet Gregori. La següent foto és el capellà Vicente Escrivá, germà de Gabriela Escrivá. Gabriela, la nostra bisabuela, tenia dos germanes també, Rosa i Assumpción. Ella, el germà i les germanes naixeren a la Font d'en Carròs i la mare era de Pego i de nom Rosa, la Pegolina. Rosa, la germana de Gabriela, va ser la mare de Rosa la Fornera. Més endavant, la costum dels pobles li canviaren el sobrenom per la Baigera. Rosa la Baigera, filla de Rosa Escrivá. I la següent foto, una foto de Rosario Moratal Just i Vicent, Rosa la Fornera, Blai Just Moreno
Isabel Bonet Just i Francisco Pons. Rosa era la tia de Isabel, Blai i Rosario. Amparo Indalecia Just Escrivà de 1930, una foto, possiblement la primera que tenim, de Amparo Just Escrivà i Indalecia Just Escrivà. La següent foto, Indalecia Just Escrivà de 1933, una foto de comunió. Una foto també d'Indalecia Escrivà Soriano amb cinc de família, que és de 1937. Joan Bautista Just Escrivà, de 1937, una foto de documentació. Vicent Fuster Agut, servei militar, any 1945-46. Vicent Fuster, Salvador de Sueca, el Mut i el Roig de Rafalcofer, 1945.